La Societat Cora la Unió de Cornellà amb la Marató de TV3 al càncer. Fes el teu donatiu a través de la web o del número de telèfon 905 11 50 50. Haz tu donativo en el teléfono 905 11 50 50 o a través de la página web. €1 es €1.